El Club de Voleibol Gavà va organitzar dissabte la segona edició del torneig de vòlei platja a Gavà Mar. El torneig va comptar amb la participació de jugadores de diferents categories del club, així com també de moltes persones que van apropar-se a les pistes de vòlei platja per passar una bona estona practicant aquesta disciplina. Les jugadores del Club de Vòlei Gavà gaudiran ara de vacances abans de reprendre la temporada esportiva a finals d'agost. Durant la resta de l'any es juga a pista i sota cobert, però arribat l'estiu, la millor manera de gaudir el voleibol és practicant-lo a la platja. Amb aquest segon torneig de vòlei platja, el Club de Voleibol Gavà va apropar l'esport que practica la ciutadania en un entorn magnífic, una activitat que va servir per donar a conèixer el voleibol a la ciutat, però que els organitzadors també van aprofitar per intentar captar noves jugadores. Diguem que la jornada ha estat bé, el que passa és que, com que som ambiciosos i exigents, sempre diem que és curta a nivell de participació, no? Ens hauria agradat que hagués vingut molta més gent, de fet hem tingut material per poder donar a moltíssima gent, però també hem d'entendre que hi ha molta gent que aquest cap de setmana justament coincideix amb l'inici de vacances. A banda de la superfície de joc i de la pràctica a l'aire lliure, el vòlei platja també es diferencia del voleibol convencional pel nombre de jugadors que conformen l'equip, només dos. Practicar el vòlei platja, a més, requereix un enorme esforç físic. Ha estado muy bien, ha sido algo diferente, estamos acostumbradas a jugar en pista nosotras y bueno, siempre va bien hacer un poquito cosas diferentes. Nos cuesta un poco más porque la arena siempre ya se sabe que es más difícil, pero bueno, muy bien. Muy cansado, estás un poco así de veranito, que no estás acostumbrada a jugar y más yo que llevo 6 meses lesionada y tal, pero bueno, lo llevas muy bien porque haces partidos de 2 contra 2, que si semi, final, cuartos, está muy bien. Te lo pasas muy bien con musiquilla, bebida, está muy bien. Aquí tens l'oportunitat de llançar-te i posar la mà entre la sorra i la pilota, però al llançar-te, com és sorra, no passa el mateix que la pista, no? Llavors, practiques més això i una vegada estàs a pista, amb genolleres et tires sense donar-te'n compte. Finalitzat aquest torneig, el Club de Voleibol Gavà agafarà de vacances abans de reprendre l'activitat a finals d'agost. La propera serà la tercera temporada esportiva del Club Gavanenc, una campanya que iniciarà amb 2 nous entrenadors i 5 equips, un sènior, 2 juvenils, un cadet i un nou conjunt infantil.